Molt bona vesprada, benvinguts a este Fem Esport d'avui divendres. Ja comencem a notar l'oloreta del cap de setmana de les Falles, però així i tot no oblidem que tenim jornada tant futbolística com de bàsquet i també de raspall. Ho contem tot en uns minuts perquè comença Fem Esport. El Club de Futbol Gandia visita demà Torrellano per enfrontar-se a un rival més que directíssim en un xoc en el que els blanquiblaus necessiten vèncer sí o sí per a no allunyar-se en excés de la zona alta de la taula classificatòria. I és que una possible derrota en este partit, en el de demà a les 12 del migdia en el municipal de Torrellano, faria deixar de somiar en poder clavar-se en una hipotètica promoció a segona ref a final de temporada. Tot això no obliden, a pesar de que els jugadors que ahí tenen entrenant un dia més continuen sense veure ni un sol euro dels últims d'aixòs 4 mesos que els deu encara la direcció esportiva i econòmica del club a tota la plantilla i també a l'entrenador del Club de Futbol Gandia. Per tant, entrega i compromís màxim per part de la plantilla del primer equip i de l'entrenador que han preparat la setmana en un camp que, a més, recordem, el Guillermo Lague continua donant mals de cap a jugadors i tècnic per allò d'unes possibles sobrecàrregues musculars, però que demà ho donaran de nou completament tot per aconseguir vèncer front a un rival, el Torrellano, que ha millorat molt respecte al de l'anada, recorden, on va guanyar el Gandia per la mínima, i on els blanquiblaus hauran de lluitar com mai per portar-se els 3 punts. Sentim l'entrevista que hem mantès esta matí amb el seu entrenador, amb Adrià Ferrandis, després de l'entrenament previ al partit de demà. La sentim. Parlem ja amb Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. Bueno, demà, partit bàsic, front a un rival directíssim, just per davant en la classificació. M'imagino que guanyar demà ja sí o sí ha de ser possible per a no despenjar-te de la part alta. Bueno, rival directe, jo ja no sé qui és i qui no és. La veritat que estem en una situació en la que l'únic que volem és guanyar, reivindicar-nos, sobretot el luchar, no?, contra aquesta mala sort que pensem que estem tenint, el mereixement que crec que estem mostrant cada entrenament, no cada partit, que és el que la gent veu. I l'únic que pensem és en això, en donar-nos el gust de poder guanyar un partit, de endur-nos l'alegria a casa, de passar una setmana tranquil·la, de la satisfacció del treball ben fet, que al final és el resultat el que ho medeix, no? Pots estar treballant molt bé, però el futbol és aixina de mentirós. Sol ser valor el que guanya i el que anem a buscar és aconseguir els 3 punts i poder, pues, bueno, per què no, somiar, no?, en un final de temporada bonico. Com és el Torrellano esportivament parlant, evidentment? Pues és un equip molt competitiu perquè té futbolistes molt veterans en la categoria, inclús en més categoria, que saben molt bé el que juguen, que són capaços de dur prou bé el temps del partit. Per altra banda, pues els jugadors de dalt és tot el contrari, no? Jugadors dalt molt dinàmics, molt profundos, jovens, molt de ritme, no? Entonces és un equip que si eres capaç d'aconseguir que l'intercanvi de colps sigues més poderós que ells o tinguis les idees més clares, jo crec que és un equip que se li pot fer mal, no? Però bueno, n'hi ha que estar molt atents perquè ja ho van demostrar així quan vingueren, que era un equip que atacant mos feu molt de mal, sobretot en la primera part, no mos va fer sentir-nos incòmodes i aquesta segona part, com he dit, no? En aquest intercanvi de colps crec que vam eixir nosaltres vencedors i el que tenim que buscar, pues, és ficar-nos nosaltres per davant del marcador, intentar nosaltres jugar el nostre partit i que siguen ells que se posen nerviosos. Precisament del partit d'anada volia preguntar-te perquè recorda aquell partit especialment tens, sobretot, evidentment, en els minuts finals, quan se li guanya en l'últim minut. I vaig veure molta tensió dins del camp i en la grada també en els aficionats de Torrellano. No sé si creus que poden estar preparant, entre cometes, no?, una vendetta, una venjança per a este partit. Estava esperant i estava intentant recordar-me de què és obvia nit i no me'n recorde. Com se posen els aficionats de Torrellano, la veritat que no tinc ni idea. Sé que és un partit nou, que comença de zero, tenim 90 minuts per a guanyar-lo, per a demostrar quin equip som, i al final el Torrellano, pues, és el rival al que tenim que batre i no me preocupa res més que no sigui el Gandia. Sobre la setmana d'entrenaments, com ha sigut? Perquè sabem que no esteu del tot còmodes en esta xespa, en esta situació. Com ha sigut esta setmana per als jugadors? ¿Me dones permiso para queixarme? Sí, bueno, pues la verdad que estem patint-ho, és molt complicat entrenar així, n'hi ha puestos que estan encharcats, n'hi ha puestos que estan secs, n'hi ha una quantitat de caucho enorme i s'està fent difícil perquè els jugadors estan notant el canvi de superfície, tinc molts jugadors carregats, sobretot els deductors, s'està fent la setmana molt llarga, estem intentant
pues carregar lo menos possible als futbolistes, mantindre pues lo millor, no, les cames lo més fresques possibles, perquè lo més important és arribar bé al partit de demà i adaptar-se, com estem fent tota la temporada, adaptar-se a les circumstàncies que venen, millors o pitjors, i intentant pues afrontar una sonrisa i que demà es cabe i en Xina pues ho recordarem tot en un millor sabor. Demà sabem, no?, per la targeta roja de company, que el porter serà Vicent Puig. Dos preguntes al respecte. Una, com veus a Puig després d'esta setmana d'entrenaments i de saber que serà titular? I dos, està aprofitant, entenc, company, per a recuperar totes les molèsties que porta des de fa setmanes? Bueno, lo primer que vaig a dir és algo que potser no té sentit, no?, per a la gent, però que estic molt content de que Puig puga disputar el partit. Evidentment, la gent pensarà que sóc un hipòcrita, perquè si estic tan content podria haver-lo posat antes, però la realitat és que, bueno, tenim a Vicent Company, que no tinc que descobrir-lo ara, que és un gran porter, ja no sales dins de la porteria, també estem parlant en el vestidor, el que representa per a nosaltres, i Puig està treballant durant tot l'any esperant este moment. Entonces, és un jugador que jo no vaig amagar, que el tinc una pressa especial per com aguanta l'any passat la situació i per com està aguantant l'enguany i per com treballa sempre sense queixar-se. Entonces, jo estic molt content de que tinc aquesta possibilitat de demostrar el porter que és, i estic molt tranquil, perquè l'any passat, quan li toca eixir, que tot el món estava preocupat també per la lesió de Pablo Coronado, crec que va ser dels millors dels partits que jugava, no? Entonces, estic molt tranquil, ell està treballant sorpresivament molt tranquil durant aquesta setmana, amb molta responsabilitat, i no tinc ningú dubte de que no es va notar que no està Vicent Company. I ja per acabar, avui t'hem vist a través de les xarxes, en Twitter, posar un missatge molt reivindicatiu en favor del Club de Futbol Gandia, molt de que parlen el que tingui que parlar, però que ningú doni per mort a este Club de Futbol Gandia. Tens la sensació de que la gent està donant-lo per mort? Tinc la seguretat de que la gent està donant-ho per mort. O sigui, no és una queixa ni res, és una realitat, estem en 9 punts, estem en una situació depressiva en la que tot és roïn, en la que tot el món es comença a arrojar la toalla. Jo també estic molt trist, ja ho he dit en altres moments, estic molt preocupat per la nostra situació econòmica, estic molt preocupat per tot el que està envoltant-nos, però no és que reivindiqui el Gandia, reivindiqui la plantilla. Tinc un grup de jugadors que mereixen tot el respecte de la gent, que mereixen tot el bo que els passa i que no dona ningú per perdut, no?, esta temporada. Nosaltres, ja ho dic quan acaba el partit, anem a intentar pelear hasta que no puguem més per ser quins. Si no aconseguim ser quins, anem a pelear per ser sextos, i si no, pelearem per ser sèptims, perquè cada setmana que juguem el que volem és guanyar. Treballem per a guanyar i aquest equip mereix tot el respecte. Que ens donen per morts o que donen per acabar la temporada? No sé, els donen la possibilitat que a finals d'abril se puguen pujar al barco, perquè estaran les portes obertes per a que puguen celebrar-ho amb nosaltres tot el que aconsiguem, i en aquest moment és el moment de tots, com Gandia ha demostrat anteriorment, que espera a final de temporada per a pujar-se al barco. Bueno, pues moltes gràcies. Gràcies. Un dels jugadors que sabem amb plena seguretat, amb plena certesa, que serà titular demà front al Torrellano, és el porter Vicent Puig, que després, per una banda, de la lesió, com hem sentit fa un moment en aquesta entrevista a Ferrandis, per una banda, per la lesió de Company, i dos, per la targeta roja que li treien al guardameta de Potries en l'últim partit, sabem segur que Vicent Puig serà el porter de demà front al Torrellano. Per això motivo, hem volgut parlar amb ell este matí i estes són les seues paraules. Hablamos ya con Vicent Puig, portero del Club de Fútbol Gandia. Vicent, muy buenas tardes, primero que todo. Buenas tardes, Marc. Bueno, partido mañana en el que sabes seguro que por fin vas a ser titular, que vas a poder disputar los 90 minutos. En primer lugar, ¿cómo estás? Pues si te digo la verdad, desde el día que veo la lesión de Company y me toca salir y todo, pues con nervios, salí con nervios porque es lo que llevas esperando toda una temporada, 6 meses creo que han sido, y llevas entrenando para este momento. Y llega el momento, quieres estar al 100%, quieres darlo todo, y por eso los nervios, por eso estar... Pero bueno, una vez pisé el campo, una vez entré, me vi ya en la situación de juego y todo, ya estás metido dentro del partido y ya se me fue todos los nervios y todo. Se repite un poquito la historia de la temporada pasada. El año pasado, contra probablemente uno de los rivales más complicados, que era Lontinyent, se lesiona Pablo Coronado y te toca entrar. Este año, contra el líder y de nuevo uno de los rivales más duros, se lesiona Company y te toca entrar. Y en las dos ocasiones te vimos uno de los mejores partidos, uno de los mejores jugadores, quiere decir. Estarás nervioso, pero lo haces increíblemente bien. A ver, este último partido sí que fueron solo 10 minutitos, no llegaron creo que a portería, fue un tiro lejos que se fue fuera y ya está. Lo importante sí que viene ahora de cara a este sábado, sí que son 90 minutos, sí que sé que tengo que estar a tope, concentrado y dar lo máximo de mí.
¿Qué esperas mañana y qué confianza te transmite el entrenador en este caso? No, pues el entrenador desde el principio de temporada me ha transmitido la misma confianza que el año pasado. Y nada, sé que mis compañeros van a estar conmigo, me van a apoyar, y porque saben que no es fácil estar 7 meses sin jugar y de repente ponerte en un partido contra el Torrellano, que es un partido difícil, que es un partido que nos jugamos muchísimo, y estar al 100%, la verdad. Ya para ir terminando, ¿cómo lleváis, tanto tú como Compañ, que me imagino que lo comentaréis, el estar sin entrenador de porteros? Me imagino que a la hora de entrenar, no sé si se suma dificultad por no tener un entrenador específico para vosotros, o al final con Ferrandis, que también ha sido portero en su etapa de jugador, se puede llevar bien. No, a ver, yo y Compañ sí que nos compaginamos bien. La verdad es que él también, como entrena a los niños de fútbol 11 aquí de la academia, yo también entreno a los fútbol 8, nos solemos compaginar bien. Es verdad que sí que nos hace falta una persona que nos esté haciendo, pues a lo mejor, ejercicios de fuerza o ejercicios más específicos, porque solo dos personas entrenándonos pues es un poco caos. Pero bueno, lo llevamos bien, nos entrenamos. La verdad es que yo con Compañ nos llevamos una amistad increíble. Lo conozco desde muy pequeño y siempre para mí ha sido un referente de aquí de Gandía. Y bien, lo llevamos bien, pero bueno, sí que nos haría falta alguien para que nos diera un poco más de caña, la verdad. Y ya para terminar, mañana se gana. Hombre, ahí vamos a dejarnos la piel a tope. No, ahí iremos. Gracias. Muchísimas gracias a ti, Marc. A part del partit del Club de Futbol Gandia, que ja saben, juga demà a les 12 del migdia en el Municipal de Torrellano, la resta de la jornada d'este grup 6è de tercera ref continua demà a les 4 de la vesprada entre l'Hèrcules i el Villarreal en la ciutat esportiva Antonio Valls d'Alacant. També l'Acero, que rep en el Fornàs demà a les 5:30 al Rayo Ibense. I ja el diumenge a les 12 del migdia en el Sant Gregorio de Torrent, el conjunt local, el conjunt taronja, rep al Patacona. A les 12:30 en la ciutat esportiva de Sant Vicent del Raspeig, el Jove de Sant Vicent rep al Roda. Ja en el Municipal d'Altàvics, Diego Quiles, l'Elche Licitano jugarà front al Llevant B. L'Oriola rep el segon classificat, primer contra segon, el diumenge a les 5 de la vesprada en Los Arcos, en un cap de setmana espectacular que han preparat els oriolans. I ja tancarà la jornada diumenge a les 5 de la vesprada també en el Vicente Morera, el Silla front al Castelló B. Això en relació al que ocorrirà en tercera ref. També tenim els partits de regional preferent, sobretot relacionats amb els equips de la nostra comarca. Ahí tenen tots els encontres de regional preferent en el grup tercer, però ens centrem en dos. Demà a les 6 de la vesprada en el Municipal Baller, la Unió Esportiva Tavernes rep al Club de Futbol Cullera en un partit a vida o mort dels d'Edu Revert. I per la seva banda, els d'Alberto Gregori, el Club Esportiu La Font, el diumenge a les 5 de la vesprada, intentarà demostrar que l'Ontinyent 1931 és vencible, no és invencible, i jugarà front al líder invicte de la categoria en el Clariano, recordem, diumenge a les 5 de la vesprada. Ja en el món del bàsquet, el primer i units pel bàsquet Gandia jugarà demà a les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia front al Club Bàsquet Jorge Juan, colista del grup EB de la Lliga EVA. Un partit on les coses com són, els directius i la gent que sap del Units pel Bàsquet Gandia són conscients que l'afluència al pavelló pot menguar respecte a altres setmanes o a altres jornades. I, per tant, el que han fet, i d'això podrien aprendre alguns altres clubs que estan ben propet al pavelló, han decidit fer una campanya perquè els fallers també i falleres també vagin al pavelló municipal. Si vas demà, a partir de les 7, per posar un exemple, al pavelló amb un atuent faller, dona igual el que portes, un blusó, una parca de falla, un mocador, una manta morellana, el que vostès consideren, l'entrada et costarà tan sols 1 euro. Això es suma a que els menors de 16 anys entren de forma gratuïta durant tota la temporada. I també suma, evidentment, a que els abonats ja tenen la seva entrada, que van pagar quan van pagar l'abonament, i també entraran sense pagar 1 euro més. Per tant,
Demà, a les 7 i mitja de la vesprada, el Primer Beni vol fer un partit més faller que mai i per aquest motiu intentaran que les grades del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia estiguen repletes de gent. Per cert, evidentment, Manu Herrera, com cada setmana, analitza l'enfrontament front al Jorge Juan. El sentim. Bueno, este sábado, jornada número 22, nos visita el Jorge Juan, equipo recién ascendido del año pasado en esta categoría de EVA. Es un equipo que, a pesar de los resultados, está haciendo un juego bastante bueno. Los resultados no le están acompañando, pero se está quedando muchos partidos a muy pocos puntos de llevarse la victoria. En cuanto a nosotros, venimos de hacer un buen partido contra Carolinas, de coger muy buenas sensaciones para afrontar este último tramo de la temporada. Y bueno, aprovechar para recalcar la promoción que ha hecho el club para llenar el pabellón, ya que si venís con cualquier prenda fallera, por solo 1 euro podéis estar con nosotros en el pabellón. Así que os esperamos a todos. I este cap de setmana també arranca el segon trofeu Mancomunitat de Municipis de la Safor de Raspall 2023, un trofeu que es va presentar ahir en la seu de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, en la seu comarcal, on estava, evidentment, la presidenta de la Manco, com és Assumpta Domínguez, i també estaven representants de la federació, com és el cas de Santi Navarro, que és el director esportiu de FETPIBAL de la Federació de Pilota Valenciana. Un trofeu que estarà composat en 3 dates, diumenge durant el matí en el trinquet de piles, el dijous de la setmana que ve, dijous 16, la segona semifinal, tant masculina com femenina, de vesprada, a partir de les 5 de la vesprada, en el trinquet de Bellreguard, i la gran final d'este trofeu, d'este segon trofeu Mancomunitat de Municipis de la Safor de Raspall, que serà el dijous 23, també en el trinquet de Raspall. Però qui millor pot dir-nos el calendari és, com dèiem, Santi Navarro, director esportiu de la Federació de Pilota Valenciana. El sentim. Diumenge 12 és el trinquet de piles. Val? En aquest cas, a les 11:30, la primera semifinal femenina, que portarà a terme Victòria i Júlia en parella contra Irene, Natàlia i Isabel. A les 12:15, seguidament, la primera semifinal masculina, en la que enfrontarà a Diari i Alejandro, i contra Raúl i Verdú. Per altra banda, com dia, el dijous dia 16, en aquest cas en el trinquet de Bellreguard, tindrem a les 5 de la vesprada la segona semifinal femenina. En aquest cas, jugarà en parella Aida i Míriam contra Erika, Amparo i Anabel. A continuació, aproximadament a les 6:15, jugaria la segona semifinal masculina Miquel i Jordi contra Joan i Ferrando. Evidentment, els que guanyen les seues respectives semifinals es veuran les cares al trinquet de Bellreguard el dia 23 de març. Evidentment, la presidenta de l'ENT comarcal, la presidenta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Assumpta Domínguez, no podia estar més que agraïda i contenta de portar i de presentar un trofeu, un, que porta el seu nom, i dos, un trofeu d'un esport que no pot ser més arrelat a la nostra idiosincràsia saforenca i valenciana, com és el raspall. Ja saben, la Safor és el bressol d'aquest esport i d'aquesta modalitat de la pilota valenciana. D'aquesta forma, presentava Assumpta Domínguez, la presidenta de la Mancomunitat, el trofeu que es va presentar ahir en la seu comarcal. L'inici del segon trofeu Mancomunitat de la Safor, que l'any passat va arrencar amb una modalitat novedosa, com era fusionar, que hi hagueren 2 competicions als nostres trinquets, en aquesta ocasió el de Berreguard i el de Piles, per una banda del raspall d'elit femení i d'altra banda el raspall masculí. I fins ací el Fem Esport d'este divendres, amb ganes de cap de setmana, també per l'olorat a falles i sobretot per les jornades futbolístiques. Recorden que poden seguir tots els resultats i tot el que ocorre a futbolísticament parlant, o també en bàsquet, o realment en qualsevol esport, a les nostres xarxes socials. A través de la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia,
o de la pàgina de Twitter @deportesgandia. Ahí sabran tota l'última hora del nostre esport, de la comarca de la Safor. Espero que disfruten d'este cap de setmana. Nosaltres ho farem també. I recorden que demà els esperem a Telesafor a partir de les 7:15 de la vesprada per a viure en directe el partit entre el primer Unis pel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet Jorge Juan. I així en fem esport el dilluns més. Com sempre, una forta abraçada i fins dilluns.